no tenemos mucha materia aquí orgánica por lo que es quebrado todo, entonces eso todo tiende a bajarse, a bajar. Berta, què dius? Què dius? Què ens expliques? Estem aquí mig a la selva. No sé si s'aprecia la càmera, però és molt verd tot. No s'aprecia. Y allá la cascada. Bueno, cascadita. Ahora vídeo, ya he fot la foto. ¿Qué diuen las intrépidas, Mel? Vale, vale, vale. Ahora es vídeo, es vídeo, es vídeo. ¡Es vídeo! Jo vaig l'última tot el rato. On jo he posat la pota, més o menys. El que no està gravat, però ha ficat la pota fins aquí. Gràcies. Aquí habrá musiqueta, no te preocupes. Superheroína, supongo. Good.
Hola, ¿qué tal? Ventosa. Esa bateria. I això no es pot perdre, vamos, és fantàstic. Es por abajo. Pero viene mi cabrón. Germán, no fa gràcia, és que sembla que et vulguis demostrar.